Elegants, sòbries. Amb les muixerangues o moxigangues, la cultura popular mostra la seva faceta més espiritual. Una tradició de moviments lents i precisos i de quadres plàstics d'una força estètica sorprenent. Una qualitat que ja va recollir l'any 2003 la coreògrafa Catherine Allard a Illa Mater, una reinterpretació de la moixeranga d'Algemesí. Algemesí, la Ribera Alta. Per la festa major, el 7 i 8 de setembre, una gran processó recorre la vila en honor a la Mare de Déu de la Salut. Un dels moments culminants és la moixeranga. Uns 200 homes participen en la representació de diverses escenes de la vida de la Mare de Déu amb quadres plàstics i puixaes. Cada dansaire es converteix en la peça immòbil d'una escena viva. D'aquestes manifestacions també n'hi ha a Sitges, Vilafranca, Tarragona o Lleida. Al Principat en diuen moxigangues i en lloc de la vida de Maria solen narrar la passió de Crist o d'altres sants. Probablement tenen l'origen en les representacions litúrgiques medievals. Hi ha qui les considera antecedents dels castells. Reinterpretar la tradició i adequar-la a l'escenari és una de les preocupacions principals d'alguns esbarts dansaires com el de Rubí. Això és el que ha fet el coreògraf Albert Sans amb la moixeranga. Nosaltres hem volgut treure, en aquest cas l'Albert Sans, que és el coreògraf, ha volgut treure l'importància a les torres humanes i deixar més la història amb si de la Verge. I per tant ha guanyat amb austeritat i senzillesa enfront de l'espectacularitat d'aquestes torres. Aquesta peça s'inclou en l'espectacle que l'Esbart Dansaire de Rubí ha dedicat al compositor Joaquim Serra. L'arranjament i instrumentació de Serra de la moixeranga d'Algemesí és a hores d'ara tot un clàssic de la música de cobla. Personalment, com a director actual de l'Esbart, era una música que fa molt temps que conec, que m'implica moltes sensacions i moltes emocions, no? A nivell personal. I aleshores, quan vaig veure l'oportunitat, ja que fèiem el centenari del naixement de Joaquim Serra i del 50enari de la seva mort, de fer un espectacle de Joaquim Serra, vaig pensar ràpidament en aquesta peça com a una que havia de ser-hi sense cap mena de dubte, no?